Jo em dedico a fer de pagès des dels 16 anys, amb interferències amb alguna incursió en algun altre sector, i alhora participo en l'activitat diària de la Unió de Pagesos des del 1977, que és quan jo m'hi vaig afiliar. Estem parlant del 1976, sobretot a l'estiu del 76, en el qual jo tenia en aquella època 15 anys, jo deixo d'estudiar i jo m'incorporo a dues organitzacions que m'han marcat la meva vida. La una era les Joventuts Comunistes de Catalunya, que en aquella època aquí a la comarca doncs, pràcticament era la majoria, per no dir-ho que érem tots, era pràcticament molta gent la que participava en aquell projecte, i alhora m'incorporo també a la Unió de Pagesos de Catalunya. En base en què m'incorporo? Doncs perquè es fa una presentació aprofitant la proximitat del Congrés de l'Espluga de Francolí, que era el Congrés Constituent, era el primer que es feia, i m'incorporo en l'acte de presentació que es fa a la cooperativa de Blancafort, on en aquell dia s'hi va afiliar moltíssima gent. I a partir de llavors doncs ja formo part de l'organització, per dir-ho d'alguna manera, i tot el que va esdevenir després. En principi jo em penso que l'interès per la vida pública, per dir-ho d'alguna manera, vull dir, això ja és inherent, no?, a la naturalesa d'algunes persones. Llavors, vull dir, jo, aquest interès per la vida pública o pels moviments socials i tot això, em sembla que, vulguem dir, ja, de molts anys enrere, vull dir, ja, abans de que existís una Unió de Pagesos o de que jo formés part, vull dir, políticament o enquadrat en un lloc o altre, vull dir, sempre havia, per exemple, pel que fa al catalanisme, qüestions culturals, coses d'aquestes, vull dir, sempre havia participat o d'alguna manera m'hi havia interessat si no hi havia participat. Jo em començo a conèixer, és curiós el tema doncs, sobre, pel que fa al moviment social agrari, al moviment pagès, que a la Unió de Pagesos també em van fer més o menys una entrevista, perquè clar, vaig ser dels primers que aquí a la Conca doncs em vaig formar part. I de la manera que jo entro a la Unió de Pagesos, pensem que aquí a la Conca, que a mi em consti, no hi havia ningú que es bellugués en aquest terreny. Llavors jo a Serral, a casa meva, havien tingut un cafè, i el vam tenir molts anys, i coneixia molta gent. I un senyor un dia, que era un veí, em va dir, escolta, era Carlí, del Requetè, em diu, escolta, m'ha dit el Magrinyà de Valls, que era Carlí, penso que és el Magrinyà, es deia així, que si et faria res de que vinguessin aquí dos nois a parlar amb tu, ah, dic jo no, que vinguin. I és curiós com aquells nois em van començar a parlar de la necessitat d'organitzar-se des del punt de vista pagès i tot això. Fins i tot, encara en època clandestina, va venir llavors en Badia, no sé si es deia Josep Badia, que era el cap del Partit Carlí a Catalunya, a Serral, i van fer una reunió. De quin any estem parlant? Segur, això devia estar ja, devia ser 74, 73, perquè Unió de Pagesos forma el 74, oficialment, no? Però doncs, moments abans ja es començava a bellugar alguna cosa. Quan parlo del Partit Carlí em refereixo al Partit Carlí del Carles Huc. I anomeno això del Partit Carlí perquè l'Andreu Maiaio, que va arribar a veure aquesta entrevista o aquest treball que havia fet Unió de Pagesos, va dir que això no havia trobat en cap més lloc de Catalunya, que el Partit Carlí. Vull dir, en aquests moments doncs, incidís també en el moviment pagès. Tinc 87 anys, o sigui, la meva vida laboral ha sigut la majoria dels anys doncs, a l'agricultura, fent de pagès, el meu pare també ho era, aleshores el pare era d'Esquerra Republicana, va passar quelcom de repressió després de la guerra i la meva família, doncs, bueno, doncs hi havia la mare, un germà i bé, la meva vida es va anar desenvolupant així, a part de l'edat escolar, oi? I aleshores, amb aquestes, doncs, va venir ja la guerra civil. Vaig trobar que el 36 jo tenia uns 14 anys, aquí a Santa Coloma doncs, hi va haver una bastanta repressió, potser una mica dissimulada, però hi va haver bastanta després de la guerra, i a la gent que era d'esquerra doncs els varen
Els varen fastiguejar bastant, alguns, eh? Perquè hi va haver un grup de gent jove que va anar voluntari al front, al començament, i aquests, doncs, el retorn, doncs, també es van trobar amb aquesta situació de prendre'ls, oi? O sigui, també de fer-los una repressió. A veure, aquí Santa Coloma, llavors, passa, doncs, ens trobem dins la Guerra Civil, passa la Guerra Civil, aleshores no es pot fer gran cosa. Una de les formes de poder tenir alguna activitat és recolzant-se una mica, doncs, amb la parròquia, el que hi havia llavors, la Acció Catòlica. Oi? Aleshores aquí vaig començar, doncs, a ser el delegat dels aspirants, que després això es va convertir en l'escoltisme. Vaig ser una colla d'anys, doncs, al cap d'agrupament de l'escoltisme, i això coincideix, doncs, ja amb una colla de moviments i activitats ja que des de la clandestinitat es van posar en marxa, i col·laborem una mica, doncs, amb una colla d'aquestes activitats. El que diríem les institucions més culturals i de politització més importants a Montblanc en aquests moments, doncs, era el Club Excursionista, no cal dir-ho, el Museu Arxiu, en el qual jo hi participo, i d'una manera directa i diríem important com a membre de la Junta a partir doncs, del 75. Però cal recordar que, en tot cas, per la vessant més política, jo ingresso a la Junta Comunista de Catalunya el 26 d'octubre del 1974. Ingresso, i a més, com a responsable d'una petita cèl·lula, que es deia aleshores, de tres persones més, perquè doncs, la majoria de militants de la Joventut Comunista, aquell curs, el 74-75, han anat a estudiar a la Universitat de Tarragona o Barcelona. I aleshores doncs, calia recompondre doncs, aquesta organització, bàsicament doncs, en el Col·legi de la Mercè, dins dels batxillers. Ja en el 74 hubo allí la primera movida en Estilos, lo que era Matías Semito Torres, porque el tema de los convenios no es como hoy, que no se cumplían. Llevábamos, así de memoria te lo puedo comentar, casi 2 años que no se subían los sueldos. Y quizás fue la primera comisión obrera, que como se montaban entonces, se hacía una comisión para ayudar al delegado sindical, enlace sindical o jurado de empresa, que tuvo repercusión incluso en la radio pirenaica, en Radio España Independiente, que ya salía una noticia que obreros de Montblanc, de la empresa Matías Sabidó, exigiera a la empresa que cumpliera con los convenios colectivos del momento. Vaig estar aquí a Montblanc fins al que tenia 9 anys i quan tenia 9 anys em van posar... En aquells temps, aquí a Montblanc, les noies no podien fer el batxiller. Havíem de marxar, per això hi ha tan poca gent de la meva generació que tingui estudis universitaris. Llavors havíem de marxar fora, no? I els pares van decidir enviar-me a Tarragona, al col·legi on havien estudiat la meva àvia, les meves ties àvies, i allà m'hi vaig estar tot el batxiller, fins al preuniversitari. Tarragona era una ciutat molt despolititzada, molt despolititzada. L'únic que ens interessava... diguem que absolutament despolititzada. L'Institut de Tarragona, on jo vaig fer el 5è, el 6è i el preu, pràcticament no ens enteràvem de res. L'únic que ens ocupàvem era d'anar a la platja i d'estar amb la tuna i aquestes coses. Era... Quan vaig arribar a Barcelona era tot un altre ambient, va ser com canviar de la nit al dia. Així tot a Tarragona, jo recordo quan devia tenir 12 anys, un dia, no sé per què, vaig agafar amb una monja i li vaig començar a parlar malament de Franco, que me van expulsar un parell de dies, i només tenia 12 anys. I després, ja cap al final, fèiem reunions polítiques, però no només fèiem això, no? Érem una colla de gent de l'institut, que ens reuníem per parlar de política i de com estava la situació i preníem una mica de consciència. Però d'aquí a Tarragona no vam passar mai d'aquí. Després vaig arribar a Barcelona i era tot un altre ambient, malgrat que jo vaig començar a la Universitat Autònoma de Barcelona, a la Facultat de Medicina, era la tercera generació, és a dir, era una facultat molt nova, només hi havia primer, segon i tercer, però ja la gent es començava a moure i a fer reunions i tal, i de seguida em vaig posar en política, de seguida. Jo crec que
durant el primer any, ja me vaig posar en política, no sé, vaig ingressar al SUC, no sé si el primer o el segon any, això no me n'en recordo molt bé, i pràcticament vaig estar en el SUC, en el cèdula de medicina, fins a... Bueno, fins que hi va haver aquesta debacle del SUC i va sortir tanta gent, també vaig sortir jo. Jo diria que si han fet significatiu durant la transició aquí a Montblanc és la marxa de la llibertat i tota la problemàtica que hi va haver, no? Com sabeu, aquí tenien que confluir totes les columnes de la marxa de la llibertat a Poblet l'11 de setembre del 76. I ja va portar molts incidents, molta repressió, totes les columnes, vull dir, i de llavors ja es veia qui estava en aquella qüestió, que unes coses se toleraven, les altres no, les altres se reprimien, i bueno, va haver-hi tot el tema de què, la concentració, que només una part molt petita va poder accedir al monestir de Poblet. Aquí vam fer una xarxa d'ajuda, saps? Ja 15 dies abans ja tots estàvem treballant així amb una certa complicitat, de l'Ajuntament, vull dir, teníem Sant Marçal, que ho fèiem servir de lloc general de reunió, que allà hi van haver unes reunions. Jo crec que la Marxa de la Llibertat, que és estiu del 77, de 76, perdó, significarà, i aquesta és la voluntat, estendre el conjunt del territori el que diríem, doncs, els anhels de llibertat, però sobretot l'impuls a l'organització, a la creació de plataformes unitàries, més enllà d'organitzacions polítiques, de plataformes unitàries. És allò, una mica d'extendre el que diríem l'Assemblea de Catalunya a tot arreu, és a dir, que no fos una cosa només doncs, de les ciutats o el que sigui, sinó que a tot arreu, amb l'excusa de la marxa de la llibertat, s'organitzessin actes de presentació doncs, de l'Assemblea de Catalunya, hi haguessin doncs, les dues o tres persones doncs, de que, en fi, vinga, posem-nos d'acord, manifest. Aquest era l'objectiu, organitzat, recordem, per Pax Christi, no? Bàsicament, i l'Àngel Colom, que va jugar un paper fonamental i capdalt a l'organització. Després, a cada poble, la gent feia el que podia. No? Aleshores, jo tenia uns 600, i amb els 600 anava... traslladant la gent que arribava a Montblanc, dinaven a casa la meva mare, ens feia dinar, i perquè a més van arribar a venir gent ben diversa, recordo que hi havia dues senyores que vivien a la pobla de Claramunt, que també anaven i venien de la marxa, entraven i sortien, ara quan els anava bé devien treballar o el que fos, doncs quan els anava bé anaven a la marxa, després anaven cap a casa, i sempre anaven amunt i avall. I anaven amb un gos, i també van aparèixer les dues i el gos a casa de l'Havana, no? I bé, al final doncs, jo els anava traslladant amb els 600, carregava els 600 de gent i apa cap al Vilosell. I una d'aquestes vegades, ja s'acostava l'11 de setembre, devia ser, no sé, no crec que fos la festa major, perquè no recordo, no sé quin dia devia ser. Doncs vaig agafar 4 o 5 persones, vam anar cap al Vilosell, i a la tornada del Vilosell, que feia una calor horrorosa, anàvem del Vilosell a Vinaixa i de Vinaixa a Montblanc. Doncs del Vilosell a Vinaixa, una calor insuportable. I veig un tio a la carretera, descamisat, amb un mocadoret allò amb els 4 nusos aquí, una jaqueta aquí posada, que estava però deshidratat, no? I em vaig aturar. I vaig dir, vol pujar? Perquè clar, fa una calor... Dic, ah, bueno, pues sí, subo. Tu bé. I se posa a mi lado, no? Es posa al meu costat. I llavors, bueno, jo anava conduint i llavors dic, ah, però tu és de la marxa de la llibertat? Digo, bueno, un poco, digo, pero un poco, perquè, clar, jo portava el cotxe als 600 ple de pagatines, jo portava la samarreta, i llavors ja va començar a sospitar, no? Total, aquell home, quan arribem a baix a Vinaixa, digo... bueno, jo me voy hacia Montblanc, ell anava a les Borges, digo, yo le dejaré en Vinaixa, y entonces yo chico a la derecha hacia Montblanc, y usted, pues, no sé, ya se farà. I quan arribem a Vinaixa, em diu, digo, bueno, ya puede bajar, porque yo me voy para Montblanc. Dice, no, no, usted se viene conmigo.
Digo, bueno, no, yo me voy a Montblanc, que me están esperando. Dice, no, no, es que yo soy guardia civil y le detengo y usted se viene porque usted es de la Marcha de la Libertad. Digo, hombre, no me joda, que yo aquí, que a usted le he hecho un favor, que le he salvado la vida, hombre, que estaba aquí muerto de calor, usted aquí que se estaba deshidratando. Dice, lo siento, dice, pero...